La meva primera feina, quan encara no tenia 18 anys, tenies necessitats econòmiques i anava a fer de jardiner. Bueno, provinc del món de l'agricultura. Primer havia treballat a casa pel tema d'agricultura. Jo, 3. Adolfo Suárez. Puedo prometer y prometo. Una pel·lícula en general històriques i d'acció, bàsicament històriques. La història m'encanta. A mi, jo no cuino. Però, la carn a la brasa la brodo. El lloc de l'Ullestret, la volta. La plaça coberta, doncs, per dir-ho manera. No. D'uns 400.000 euros. En cap moment ens han facilitat les dades. I tenen l'obligació de penjar-los i són intel·ligibles totalment. No pots interpretar res. En Martí Agustí o Joan Beltran. Correcte. Jo sóc l'única persona que es presenta de les 3 llistes, perquè hem de dir 3, que, jo tinc 63 anys ara mateix. Jo m'he jubilat aquest mes. I el que puc oferir davant de qualsevol altre dels candidats, que jo hi puc dedicar, tindré temps per dedicar a l'Ajuntament, cuidar-me d'atendre la gent, intentar solventar els problemes, perquè hi podré dedicar moltes hores cada dia, que ara no passa. La majoria, lògicament, estan treballant professionalment i no tenen la disponibilitat que puc tenir jo. I penso que això és una dada important.